Nestlé fulmina el conseller delegat per tenir una relació en secret amb una subordinada. Sí, noi. Jo no sé si és que el fulmina perquè la relació és en secret o no queda clar amb la notícia. Vull dir, si fos pública, saps? Diuen que ha estat per saltar-se el codi de conducta empresarial, eh? A veure, el conseller destituït ha format part de la multinacional durant gairebé 40 anys i n'era una pedra angular, tot i que darrerament se l'havia criticat per algunes decisions empresarials. Ai. A veure, Carles, no vull ser mal pensat, però amb càrrecs polítics de països macos sí que passa que si fas nosa a un altre polític de cop pots tenir un mal de panxa o un accident misteriós, Totalment. Suposo que no ho sé, no sé, estic dient coses que no sé, però si treballes en una màquina empresarial de fer pasta, com és Nestlé, no? Sí. I fas nosa, potser la manera més neta d'aturar-te és traient-te draps bruts, no ho sé, Doncs, mira, no vas mal encaminat, no l'havia pensat aquesta teoria. I ara agafa't a la taula, perquè vaig a fer l'acudit del dia, que és molt per tirar-te a terra i fer el bacon fregit i la croqueta, Vinga, foli. I així fent humor, i per acabar, Estem preparats. Podríem dir del CEO de Nestlé cacau. Podríem dir del CEO de Nestlé cacau per no haver sabut gestionar la llet? Escolta, doncs te'l compro aquest. Saps què vull dir, no? Nestlé cacau, que cae, cacau. S'ha entès a la primera. Això també fa ràbia, que t'ho vagin explicant. Però, Carles, m'entens que vinc a referir o no? O sigui, cacau. Que tinguis bon esmorzar, Quim. Vinga, adiós. Au, dios.